A banda de que no està prou documentada per totes les dificultats que hi ha a l'hora d'investigar tots els temes que estan relacionats amb tot el procés de la memòria històrica, sobretot el que té a veure amb la guerra civil i amb la postguerra, algun altre problema afegit que hi ha és que el material que tenim potser segurament no està prou divulgat i no està prou divulgat dintre del que és la societat figuerenca. No? Hi ha un desconeixement sobre tots els conflictes que hi van haver durant aquesta època i com que tampoc hi ha hagut un interès important per part de les administracions com per voler enfocar. No? Sempre s'ha posat aquesta excusa de no reobrir ferides i no tornar a obrir un conflicte que ja ha passat. S'ha fet una recerca important ara últimament en el marc del 75è aniversari de commemoració dels bombardeig que va patir la ciutat de Figueres. Hi ha sigut un projecte que ha posat en comú les àrees d'acció cívica, drets civils i cooperació i la de cultura de l'Ajuntament de Figueres, juntament també amb el Santi Coll i el fotògraf Jordi Puig, que va portar per títol Jo hi vaig ser, no? I que era doncs el recull de testimonis d'aquelles persones doncs, que havien patit en les seves carns doncs, el que va suposar la Guerra Civil, no només a Figueres i aquells bombardejos, sinó arreu de l'Alt Empordà. No? Aquí a la comarca tenim la sort que tenim un gremi d'historiadors que ja han estat treballant força, però pel que fa a l'arxiu, malgrat que ara ha millorat moltíssim, perquè durant el franquisme estava abandonat i no hi havia un control sobre el que hi entrava i el que sortia. I falten alguns documents, per això, perquè no hi havia un control. Figueres va ser coneguda com la Guernica catalana per la ingent quantitat de bombardejos que va patir. Va ser la segona ciutat més bombardejada de tota Catalunya després de Barcelona. Bé, els bombardejos de l'aviació de l'Alemanya nazi i de la Itàlia feixista a Figueres van causar més de 300 morts, mai s'acabarà de saber del tot cert, perquè és pràcticament impossible de documentar, i la destrucció d'unes 500 cases. A banda del drama humà que això suposa, Figueres també va sortir superperjudicada a nivell econòmic. La informació arriba a la ciutadania, jo crec que és important en primer lloc doncs, el compromís de qui estigui governant i qui estigui en l'àrea competent doncs, de voler tirar endavant, no? En aquest sentit. Tant l'any passat com aquest proper any, en el pressupost municipal s'ha fet constar una partida per tal de difondre, per tal de fer actes sobre memòria històrica, també donant suport a les entitats com el Triangle Blau, que és una entitat doncs, de memòria històrica i democràtica, arrelada sobretot a les persones i famílies que van patir-ho. I en aquest sentit, doncs, ja et dic, s'han anat fent accions. La primera ha sigut aquesta documentació que feia molta falta i després també doncs, la celebració o la commemoració ja de l'any passat, en el mes de febrer, del 75è aniversari i ja més projectes engegats. El que es podria fer per donar a conèixer la memòria històrica a Figueres seria potenciar tot el que té a veure amb aquesta memòria històrica, que ja hi ha gent que hi va treballant. Hi ha l'Institut d'Estudis Empordanesos, a la CATE de tant en tant hi fan alguna xerrada. Doncs podríem potenciar aquestes coses, donar-hi més boom, que la gent sapigués que es fan. Després tot el tema dels recursos que ja hi són, donar-los a conèixer a la gent, explicar que hi són, deixar-los a veure, i també s'hauria de seguir investigant una mica més. I bé, el que es podria fer per difondre aquesta cultura històrica a nivell popular seria com a Celrà, que fan uns tallers històrics de caire més popular que no expliquen la història política, sinó la història del moviment local, per mainada o fer xerrades a les escoles o fer una mica més de difusió més oberta.